Per altra banda, a les 12 del vespre es tornarà a obrir el trànsit rodat i els vianants al pont elevat del riuet de Porto Cristo. El motiu són les obres de desviament de servei que es duran a terme al pont petit. Això suposarà pel port de Manacor uns 50 dies de calma fins que el proper 26 de setembre comencin les obres d'esbocament d'aquesta infraestructura. Pels veïnats i comerciants serà un cop molt dur, ja que la localitat tornarà anys enrere quan el caos circulatori era habitual a l'època estival. Finalment, el jutge no deixarà que es torni a aixecar de nou, tal com ho volia el consistori.